Què tal estan? Benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista. Avui parlem de polítiques econòmiques, parlem de comerç, parlem d'indústria i com no parlem de fira mercat. I qui millor que per a contar-nos com està aquesta situació que la nova regidora de polítiques econòmiques i comerç, bueno, nova ja porta dos mesos al capdavant d'Estària, Vicenta Ferrer, benvinguda. Bon dia. pues doncs volia primer abordar totes aquestes qüestions, però primer que res, eh, porta dos mesos al capdavant de, del Departament de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, però porta molt de temps més darrere, darrere i ha ja treballat en aquest departament. Quin balanç fa d'aquests dos mesos? Sobretot d'aquests dos mesos que són els que està com a regidora. Bueno, jo primer que res volia expressar la meva solidaritat en Ucraïnia i, I res, i ara pues, el balanç és positiu, el balanç és és, eh, bueno, com tu molt bé has dit, eh, són dos mesos, però ja pareix que porten un munt. Han fet tantes coses que pareix molt més. bueno, doncs pues jo ho resumiria en tres o quatre paraules. Eh, il·lusió, eh, compromís, responsabilitat i treball, molt de treball. Eh, la política, és, eh, el treball de la política és molt esforçat, o sigui, sea, eh, i transforma, o sigui, és molta feina però també és molt agraït no? perquè transforma i en la mesura que tu pots, eh, influ o sigui, en la mesura que tu influeixes eh, quan tens capacitat de, de, de prendre decisions, doncs pues això la política es veu, és molt pragmàtic i aleshores pues, també és gratificant malgrat tot, tot el treball que suposa. Jo per això jo dic que, que eh, ho considero positiu tot, tot, el treball que han fet, o sigui, alguns projectes que ja veníem, eh, que portaven de darrere, perquè com tu molt bé has dit, jo ja portava dos anys eh, un poc més en Ferran, eh, mm. estava involucrada en tots els projectes, el que passa que canvia un poquet, eh? canvia un poquet d'estar en primera fila a estar en segona fila, aquest passet, la veritat és que... Vaig donar un pas endavant també doncs, per el suport dels meus companys, per el suport dels funcionaris del departament, que són magnífics, i la veritat és que estic contenta. Em mm, va vindre molt bé, perquè vostè ja portava molt de temps treballant en aquesta àrea, com diem. Quina valoració fa de, del treball que va fer Ferran Martínez que va ser a qui vostè va substituir? Bé, bueno, jo el faig eh, el mateix que jo crec que, que, que tots els ciutadans, o sigui, un 10 en moltíssimes coses. Jo crec que ell eh, a de fet va deixar el llistó altíssim ell ha, ha, ha donat ha fet un canvi al comerç, la digitalització s'ha segut molt visionari en moltes coses i jo crec que que, que molt positiu per tots, per tots, per tots ses àmbits, eh, per el govern mateix, per els ciutadans, per els comerciants. I jo, de fet, he, he après un poc d'ell, perquè jo, com sabeu, vinc d'un camp totalment distint d'aquest però bueno, jo crec que és sigut bon alumna i ella és sigut bon buen professor. <laughs> bueno, ens alegrem. Una de les qüestions que més recent activitat hem tingut ha sigut este cap de setmana, hem sigut eh, intens, hem tingut eh, Fira Mercat en la Fira del Vi, a Fira Mercat ja és tradicional tots els caps de setmana en alguna, en alguna qüestió o una altra d'una diferent matèria. A banda de, Fira, de la Fira del Vi hem tingut també botigues al carrer. Com han anat a aquestes dues iniciatives? A pesar de que la pluja ha estat ahí un poc eh, que mos amantes eh, en l'aire, aquestes qüestions Eh, botigues al carrer eh, el divendres va ser un poc més fluix per, per la pluja, perquè claro, és una activitat, el eh, dia encara podies estar des de l'espai, però, però les botigues al carrer, eh, la pròpia paraula ho diu, saps que traure el, el material al carrer i, i, i quan plovia un poquet, però el dissabte bé, estava, el carrer major estava a tope. Eh? jo crec que els comerciants estaven bé. A més que damunt veníem ja també d'unes fires d'aulet que havíem tingut en fira mercat, a amb uns comerços que van estar, no van estar tots, òbviament, però que havien, havien anat molt bé també aquestes fires i havien ja tret molt de material i això era un poquet per rematar. Jo crec que ha anat bé. I la fira del vi? Bueno, la fira del vi... Bi... Exitosa Espe com totes les que Espe es fan. Espectacular. A veure, la fira del vi són unes fires que eh, que cada volta eh, convoquen a un major número de, de, de persones i de sellers també. Eh, cada volta hi ha un interès major per les persones d'apropar-nos al vi i, i de sellers per, per apropar-se al consumidor. I jo crec que l'èxit d'aquestes fires també és perquè Eh, pero una banda, o sea, el seller te eh, la oportunidad de mostrar todo el portfolio de vins o una par de Days y el consumidor te la oportunidad de degustar es beans allí en el propio Spy, bueno, en este caso ahora por el tema de la pandemia, pero voy a decir yo en la matiza fira, a mes de, de después comprarlo. Y yo creo que el éxito está un poco en, ahí, tenía 10 sellers y cada seller eh, tenía dos o tres tipos de beans. Aleshores, de fet, eh, se va vendre molt, molt de vi perquè això també no ens tenim que que és un espai de promoció econòmica on la venda té que estar implícita i, i se va vendre molt de vi però també se va degustar molt, moltíssim i jo ve a la gent que s'apuntava ap, referències perquè tens l'oportunitat de provar un montó de vins mm -hmm. i a lo millor dius, ostres, este m'agrada, me l'apunte, tal... A més, teníem un celler de Gandia, Orions, Vins Gandia, que també va tindre molta venda. Jo crec que va ser un èxit. I tenen en compte que el temps no ha acompanyat no. al 100%, eh? que la gent quan estàs en casa i tens això horatge... Costa ixir. Costa eixir. Però encara no tinc les dades oficials, ja les donarem, però, però bueno, això a l'hora que anaves estava, estava a tope. Hmm. I quin és el secret de l'èxit de Fira Mercat? Perquè ja, eh, a la gent li ha agradat tant, tant als clients com als empresaris que volen, que volen muntar allà un estant. Han sigut... Eh, ja tenim una programació per a tot l'any, perquè ho demanden, hi ha demanda, i hem passat de tindre doncs, els outlets que hem tingut primer, en aquestes primeres edicions del 2022, propostes lúdiques, com la Fira del Vi, també tindrem propostes noves, com diem la de la d'informàtica o la d'activitats extraescolars, quan vostè va presentar tota aquesta programació. Sí. On està aquest secret per a tindre un poc de tot i què és el que busca la gent i el que demana? Bé, bueno, jo crec que, que el, el secret està... O sea, nosaltres, com vaig dir jo, combinem aquestes fires que han sigut molt exitoses i aquestes fires que, per exemple, aquestes que han fet on el protagonisme, per dir d'alguna manera, era eh, la roba i tal, o els sabates i complements, també era pues, doncs, perquè era el moment, era el moment... Eh, el canvi de temporada. El moment i les necessitats també dels de, de expositors de fer aquest tipus de, vi, de fires. O I sigui, que és de veres que el vi la coplem mm. a, qual, a qualsevol data de l'any. I, I després jo crec que fer una programació anual també dona l'oportunitat que ens puguem organitzar, sobretot els expositors, que són els que tenen que fer a lo millor un major esforç per anar a fira mercat, te pots eh, organitzar, a més, te pots inscriure eh, en, temps temps d'antelació. Inclús nosaltres han deixat molts, molts cas de setmana sense programar per, per, a, per obtenir ofertes noves. Nosaltres, qualsevol sector que que vulgui vindre, eh, ho estudiem i, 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 acceptem qualsevol proposta. Hmm, per això, vull dir, sempre obert està obert a que els sí, sectors sí, que a millor sí, fins sí. ara no s'han inclòs sí. es puguen dir sí. bueno, pues, eh, anem a pensar-ho, pensem que és una bona ocasió eh. i, i donar durant el llarg de l'any aquesta oportunitat claro. per a incloure. El que passa és que, clar, el fet d'organitzar tot l'any jo crec que és molt més còmode també pels propis organitzadors a l'hora de... de... Mm d'anar organitzant -te. Estàs acabant aquesta fira, però ja pots estar fent contactes per a la nova edició, perquè ja tens un poquet la programació, encara que no estiga tancada del tot, inclús se poden fer variacions, però la idea... Este any ha sigut un poc aixina no? també perquè ha estat més consolidada. Ten en compte que nosaltres vam començar a fira a mercat, després va vindre la pandèmia, van tallar i l'any passat vam re, la vam reprendre, però també en fires un poquet més de serveis que ja la pròpia fira eh, no implicava tanta aglomeració de gent i, i vam tindre dues edicions. ni siquiera crec que van estar completes, sempre que van ser 11 fires. I ara este any que pareix ja que tot ja comença, amb ah, obres, doncs ah, pues sí que ja hem pogut fer una programació anual i esperem que, que puguem dur-la tot a terme. Se es queda menut l'espai de, de Fira Mercat? En, a, en, en algunes <laughs> ocasions a vegades no depèn, però al, a, altres sí, altres sí. La venda de d'oulets, sí, sí, la sí, gent sí, sí, va acudir sí, sí, sí. i sí. es queda menut, sobretot sí. per aquestes restriccions que tenim encara claro, de, de, claro, de la sí, pandèmia sí, sí. que ens obliga una sí. miqueta a l'espai. I, i, I la que van fer d'immobiliària també van tindre que fer-se ells, ells mateixos se van tindre que tornar en el mateix espai. O sigui, sea, anaven tornant-se perquè no havia prou prou, prou espai per a tots els que volien exposar. Parlant de fira, Vicenda, eh, la fira del motor tornarà en guany, si amb el permís de la pandèmia podrem tindre... Imagine que potser si, si va a fer, si ja està, ja està en marxa aquesta organització. Sí, sí que volem. Eh, és el nostre, és el nostre, la nostra voluntat, el que es fa. De fet, ja hem començat els contactes, hem reservat dia ja cada setmana, ja estem treballant per fer la fira a les fires eh, nosaltres apostem, eh, és, evident que apostem per les fires, el departament, perquè són, són esdeveniments industrials, eh, econòmics, socials, culturals, i, i són importants, jo crec, que per l'expositor, perquè pot mostrar els seus productes, pot quedar hi els clients perquè el visiten o visitar, pot... Eh, jo que sé, contactar amb proveïdors, veure com està el mercat, i això és molt important, a més de, les, ve de, de, vendre el seu producte. I, bueno, i també no hem d'oblidar que les, que les eh, fires dinamissen els barris de la ciutat, i això també, també és important. Aleshores, és evident que nosaltres apostem per les fires i, i així n'estem treballant tot. Hi ha una data marcada al calendari per a les sí, fires del motor? Sí, segurament serà en maig, segurament el, el, el segon cap de setmana. El primer eh, crec que és... Eh, és... Sí, l'1 de maig és que és diumenge, sí, que sempre sí. aprofitaven per fer-ho, que sí, durar més sí. dies seria... Sí, entonces el cap de setmana següent... Suposo sí. que el sector automobilístic també ho ha, ho ha demandat, perquè ha sigut un dels sectors també molt afectat per la pandèmia sí. tots han sigut afectats però en part sí perquè la venda de cotxes ha baixat molt eh, també el preu de la Moltíssima. gasolina no ajuda i ara està en marxa un poc l'impuls a aquests sí. vehicles elèctrics Moltíssim eh, De fet, l'any passat vam intentar a veure si hi havia la possibilitat de fer-la però, però no va ser viable per els propis... Eh, eh, pel propi sector, que tampoc tenia massa, massa, massa cotxes, perquè ja sabeu que va haver un problema de, eh, de matèria prima i que no teníem vehicles, i damunt tampoc teníem clar que la pandèmia ens deixara fer, la, fer una fira en garanties. Aleshores, ho vam descartar però aquest any sí que jo personalment estic molt il·lusionada perquè seria un projecte que encara que se porta molts anys ja fent-se, però seria un projecte que faria... O sigui, sea, una fira nosaltres no l'hem fet en aquesta legislatura ni en el temps que estava Ferran. Aleshores, estic il·lusionada i, i, i volem apostar per una fira molt més sostenible on el, on el vehicle eco i zero siga, siga el protagonista de la fira. Sí, perquè els preus que estan posant els carburants <laughs> també és l'aposta. No, Falta una sí, miqueta sí. que la gent prenga consciència de que, de que el vehicle del de vehicle ecològic claro. és un poc sí. el futur. O, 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 o reforçarem en, en, formació, en, en informació de, de totes de totes aquestes avantatges que poden tindre d'aixòs vehicles i també ho complementarem en una fira mercat que n'hi haurà cada setmana, que serà la fira sostenible, on hi haurà patinets, bicis elèctriques... Normalment sempre intentem eh, combinar-ho quan tenim algun esdeveniment, com van fer la Fira Borxana, com van fer... Que tinga relació. Sí, que tinga relació, doncs pues intentem una fira borgiana que també tornarà. Sí, eh? sí, esperem que sí. També va, ser, va tindre molt d'èxit i jo crec que sí. Tornarà. Parlàvem, parlàvem, Vicenta, de sectors afectats. Han sigut molts, eh, sobretot en, en la regidoria que vostè, que vostè porta al capdavant. De, de sectors afectats, el comerç que va tindre que tancar les portes, com està recuperant-se d'aquesta pandèmia? Jo crec que sí que està recuperant-se està recuperant-se a poc a poc però ja eh, jo crec que sí que està, està començant ja totes aquestes eh, campanyes que fem per a promocionar el comerç, de fet eh, tenim la voluntat de repetir aquest consum, és la voluntat de l'Ajuntament eh, no sabem encara en quin context ho farem i com, però això és la voluntat que són mesures incentivadores per al comerç perquè la gent eh, torna a eixir al carrer, consumix i, a més, es queda en, en Gandia. I totes aquestes... O sigui, normalment, des, de, des del departament, eh, el suport al comerç eh, ho tenim claríssim eh, en quant a la digitalització, en quant a mesures incentivadores directes com, com la de xes consum, perquè el, el comerç és un signe d'identitat de la nostra ciutat, de totes les ciutats, no, per, no perquè és un una activitat de primer ordre, sinó perquè també teixeix barris, eh, fa, eh, actua com a gent de cohesió social, eh, dona llum i, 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 i vida a la ciutat. Tu vas per un barri que la meitat dels comerços estan tancats i, i el dona una tristor. Mm. O sigui, que nosaltres som conscients de que, de que el comerç és molt important per a la ciutat. Impulsar activitats i campanyes perquè, en definitiva, sempre repercutisca. En aquestes qüestions que parlava de teixir de, barris, enguany en la campanya de Nadal hem vist que tots els comerciants, totes les associacions de comerciants han anat junts per primera vegada. Mm -hmm. Al final és una bona iniciativa perquè no és competència, sinó simplement és complementar i oferir tot allò que pot tindre la ciutat en aquesta Efe matèria. Efectivament. Sabem que en el centre històric n'hi ha major volum de, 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 de comerç, però no hi ha que oblidar que dura, o sigui, que per tota la ciutat hi ha comerç. I tu molt bé ho has dit, el, el fer una iniciativa conjunta, jo crec que, que ha sigut positiu, i damunt aquesta campanya de, de Nadal són campanyes que són, són importants perquè tenen una doble vessant. Per una banda, tu vas al comerç eh, a comprar per a obtenir aquesta papereta per a poder concursar en els prèmits i després el, el, els diners del prèmit també se tornen a quedar en, en el comerç. Tot repercuteix al final, és una sí, roda... Errada... Sí, és una roda que, que, que tot... El que volem és que la gent tisca igual com eh, la PP de, de, dels dels parkings, parkings. Eh, També, o sea, lo que volem és que la gent vinga a Gandia a comprar i, i, donar el mensatge de que és fàcil vindre a comprar a Gandia és fàcil perquè tu tens ahí dos parquings eh, privat, o sigui, públics, que, bueno, privats, però que estan ahí molt prop del centre històric, i de, o sigui, del centre de Gandia, que tu baixes, caminant vas al centre a comprar, després o sigui, tens tota l'hostaleria, tens tot el desplegament, o sigui, que volem eh, transmetre aquesta comoditat i aquesta sensació de, de, de poder passejar per Gandia i que no siga el problema el, el, el pàrquing. Un centre comercial per... obert, perquè té restaurants, comerços, té pàrquing. Claro, té de tot, efectivament, és un, és un centre comercial obert, que és, és la idea o sigui, quan hem fet des, eh, els fons europeus, totes les ajudes i tot això, quan eh, fem totes les iniciatives, eh, és això, és un centre comercial obert. Hmm. En aquestes iniciatives que també està portant al capdavant el Departament de Polítiques, Econòmiques i Comerç, parlem de la importància d'aquesta transformació que té per al comerç, la digitalització. En quin punt està la plataforma Tiber que es, vol, eh, que es volia impulsar i que està en marxa perquè és el gran la gran lluitadora contra, diguem, altres empreses grans de, sí. de venda online. És importantíssim la, la, venda online i, i, i tenim que apostar. A veure, eh, nosaltres vam financiar, l'Ajuntament va financiar el 100% de la plataforma. Val? El que passa que això ara està a mans eh, privades, vull dir jo, que nosaltres ho vam subvencionar, però no és una plataforma que siga nostra, val? Eh, el centre històric va ser el que se va quedar la gestió perquè, o sea, sigui, per voluntat de, totes, de totes les associacions, perquè era el que tenia un poc més de capacitat per a gestionar-ho. I aleshores, ells són els que eh, s'han d'ocupar de posar-la en marxa i de, i de, o sea, sigui, de gestionar-la. Nosaltres, eh, en, en els nostres paquets d'ajudes a la digitalització, la segona, eh, de fet, eh, que va acabar el 31 de desembre del 21, era per a, per a, o sigui, sea, nosaltres subvencionàvem el 60% de la inscripció del primer any al Tiber. Se van acollir eh, 60 i algo comerços. Jo crec que no se van acollir més perquè el pla s'acabava el 31 de desembre, però tenim també la voluntat de tornar a treure un altre paquet d'ajudes a la digitalització, on una part seria per seguir subvencionant aquest primer any els comerços que, que, que vulguin inscriure's a la plataforma. I jo estic en relació, en, en, en els que ho porten i sí que ells ja tenen un poquet la intenció de, de posar-ho ja, de traure-ho primer a nivell intern perquè els comerços puguen anar pujant els seus productes i, i, després ja una volta això estiga, pues ja traure-ho al, al públic. Jo crec que la voluntat era en març, no sé jo si se podrà fer en març, però que s'està treballant en eixa línia. La missió és no? molta sí, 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 per sí. a posar-ho en marxa claro. i llavors, al final s'ha convertit en una eina sí. complexa per el fet també no és el mateix una única tenda, un comerç que aglutinar a tots els comerços claro. de gran dia que vulguin claro. per participar en aquesta gran plataforma. I, i, i la formació als comerços, molts d'ells eh, no estaven preparats, no estan preparats... Això també és important, aquesta formació claro. que porteu a cap que es, es desenvolupa en l'Urbalab que sobretot, pues, comerços de tota la vida, comerços tradicionals, mm. s'adapten a aquestes noves claro. tecnologies perquè al final són, és el futur. Nos, sí, efectivament. Nosaltres ja vam fer aquesta formació, ja la vam fer quan, quan estàvem Eh, quan estaven creant la plataforma, quan s'estava creant, ja van fer formació als comerciants per a que, no sé si van ser eh, sis cursos, eh, per a que per assessorar-los i per a veure com funcionava i tot això. Però, però tornarem a, a, a traure contínuament este entrega informació de fet ara en els, en es, en es, en fons europeus mm -hmm. també entra formació per a la digitalització en aquestes ajudes que hem rebut aleshores tornarem a repetir formació per als comerciants per a que a banda d'això pues, doncs, també sempre n'hi ha un assessorament a l'hora de pujar els articles de d'ensenyar-los. Sí, clar, n'hi ha que tindre molt clara aquesta formació per també saber vendre els productes, saber claro, què interessa a la que... gent. I... Per això, això, això dic jo que s'ha convertit en una cosa claro, tan ambiciós que és sempre... És que no sols, mm. eh, no sols és, és, inscriure't i ja està. O sigui, això comporta... Hi ha una tasca molt claro, gran una darrere una per a... Una tasca al propi comerç, té que estar contínuament pujant productes, actualitzant-ho, perquè això... D això eh, depèn de l'èxit de la sí. plataforma també, que siga atractiu i que siga per, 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 a la persona quan entres tu a, un, a una plataforma el que vols és que n'hi hagi varietat, que n'hi hagi... I això pues, pues és costós també, eh? sí. Nosaltres som, som conscients d'aquesta de, de, de dificultat. De fer, sí, no és, no és sí. fa en, en Lo que, que, que no El que passa és que jo crec ràpid. que n'hi ha una voluntat, n'hi ha una voluntat eh, del comerç, eh, d'aquesta digitalització. Jo crec que ha hagut un antes i un després de la pandèmia i alguns es costa més que altres assumir-ho, però jo crec que tots van en aquesta línia. De fet, eh, la línia del departament està molt clara. Nosaltres hem, hem, fet una aposta clara per la digitalització en moltes mesures de les que han fet i seguirem apostant i seguirem sensibilitzant al comerç d'aquesta necessitat de digitalitzar-se, que ho vegin no com no com, com, com algo roïn, sinó al contrari, com una oportunitat per a poder competir en altres, en altres sectors i, i jo crec que poquet a poquet aquesta sensibilització eh, va donant Donar fruit. a ser fruit, sí. De fet, nosaltres també ara, que a ja la setmana, esta setmana és ja l'última sessió, també vam fer una sessió espais hostelers de digitalitzar, digitalitzar el teu negoci, que també han sigut molt exitoses i, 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 i amb, o, sigui, o sigui, ha hagut una bona, bona, bona acollida. Són sessions que també començaven en un desdijuni de treball i també podien intercanviar els, els hostelers i després tenien la, la sessió per a... Mm. I, o sigui, que contínuament estem fent cosetes la formació que no pare, sí, perquè formació, al final n'hi ha que reciclar-se. De fet, també els cursets que, que han fet les sessions per a la gent gran, per a majors de 55 anys, per a veure si acortem aquesta bretxa digital Ai. que té la gent major. Que tenim, eh? perquè jo crec que, és, és que no ens hem educat també ens costa, costa també. Costa, sí. va, va més ràpid que el que, sí, lo que puguem lo que, que puguem, sí, sí ja els nostres fills ens ensenyen a nosaltres <laughs> jo estic contínuament a la meva filla què ha passat així, què ha passat allà Però... <laughs> ha, ha comentat vostè Vicenta eh, l'hostaleria una de les campanyes últimes que també ha portat ha posat en marxa el seu departament l'hem vist les últimes mm. setmanes la setmana del des de juny saludable en iniciatives molt clares, per una banda promocionar eh, productes de proximitat, com és la taronja, a preus just als agricultors, sobretot, un sector que està patint molt, però també fomentar el consum en els bars i restaurants de la ciutat. Això era la idea, això era la idea, o sigui, que l'hostaleria com, com a ferramenta per a per, o per a la visibilització i per a eh, el producte, com bé has dit, o de proximitat, la taronja, que és un... un el nostre un... buc insignia. Que és tan valencià i, i és una pena que, que, que estiga com està. I també és, és, bueno, va ser una proposta, en realitat, de sosteners que van dir, i, i nosaltres en seguida o sigui, estem oberts al 100%, o sigui, en seguida eh, les fem les idees nostres i les desenvolupem, i, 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 va, i també ha sigut molt exitosa, es eh? van inscriure 71 71 bars, restaurants, cafeteries... O sigui que és un volum molt gran. Jo crec que... Repetirem. Sí, sí, sí efectivament. Jo estic disposta a repetir totes les, totes les iniciatives que van bé, inclús les que no van bé, millorant-les. De fet, fins ara, jo crec que tot el que han fet eh, ha sigut prou exitós. Jo crec que ho treballem molt i intentem que arribi a tots, o ho sea, vam treballar molt el fet d'anar, inclús vam anar eh, restaurant per restaurant, o sea, a banda de la publicitat que pogués fer restaurant per restaurant. Preguntant, preguntant per a què s'ha de a la iniciativa. les i de fet això va ser, va ser important, perquè ja el dic, 71 restaurants es van, es van acollir a aquesta iniciativa. Un gran nombre important. Mm, -hmm. Parla també de l'hostaleria, que eh, també afectada per aquesta pandèmia, està té major permissivitat en aquestes terrasses que tenen d'ocupació de la via pública. L'Ajuntament des del primer dia es va posar al costat dels hostelers i va donar aquesta major permissivitat, ampliar, ampliar terrasses. Encara que la pandèmia, de moment, pareix que estem recuperant-nos, es continuarà aquesta permissivitat per a que puguen gaudir i, sobretot, ara de cara al bon temps, que és quan la gent més demanda terrassa i que troba que la societat també ha canviat els seus hàbits sí. i ara només busca estar a l'aire lliure. De moment, eh, la nostra intenció és que se mantinguin les terrasses tal com estan, sí que és de veres que estan, estan sol·licitant, els hostelers per aquest any estan sol·licitant les taules que vulguin, alguns inclús han sol·licitar han sol·licitat menys, però sí, nosaltres i arrel de la pandèmia, immediatament es van posar a treballar per ampliar aquestes terrasses al màxim que van poder. De fet, o sigui, la morada va néixer un poc per aquesta necessitat d'ampliar les terrasses i de donar espai a, a, al vianant, no? al peató. I, i nosaltres, inclús ara, qualsevol iniciativa d'ampliar més encara la terrassa, eh, ens fan la proposta i nosaltres la estudiem una per una, eh? O sigui que... Però la nostra intenció és donar el suport a els en quant les seues, al, al que necessiten i si de vegades no se poden ampliar terrasses és perquè no n'hi ha espai físic o ve perquè... Sí, de vegades hi ha alguna oh, claro, una és... cochera, claro, alguna claro, que, a... de que no pots claro, anar més o que, allà. O que, o que, o que a vegades tens ampliar i tens al costat eh, el... o sea, els veïns es que demanar permís i a vegades no te donen no es el pot. permís. O sigui, sea, Des que... de totes les possibilitats sempre claro, es donarà major claro, permissivitat sí, per a facilitar-los. Claro, però si sí es pot... Eh, i el i el hosteler eh, ho demanda, nosaltres ho estudiem i per supost eh, que ho donem per pues la qüestió és es que tot siguen mesures que sí. que afavoris que la la que al final és la la local. No, no saltes efectivament, no és es que són conscients de de de, de problemes que han tingut el comerç, els hostalers i la nostra tasca és eixa, és ajudar-los en, en, en tot el que puguem. Hmm. Vicenda, ens centrem ara en actuacions en els polígons industrials. Gandia té, té els dos polígons industrials, sobretot el d'Alcodar, que és el, el més gran de tota la comarca de la Safor. S'han posat moltes millores en marxa. Seria possible totes aquestes millores i aquestes actuacions que s'han fet en els últims anys sense l'ajuda de l'IVACE? Perquè sembla fonamental. No, no seria possible perquè a més que nosaltres no tenim, no tenim competències en indústria. O sigui sea que eh, tot, totes les millores i tot el que hem fet ha sigut, eh, clar, eh, que ens hem, ens, hem, hem, perdó, ens hem acollit a, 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 totes les ajudes que han eixit totes tres i esta última quatre. O sigui, sea, ens hem acollit a totes i, i hem fet moltíssimes millores. Eh, sempre eh, un poc el que, lo que han demandat els, els, pres, és, és de, els, els, empresaris, oi, els empresaris és... i, mm. i, i, a més perquè claro, la nostra intenció és arribar a la màxima puntuació que otorga la, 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 la o sea, en quant a la nova normativa que atre la Conselleria d'Economia I, I, i per això pues, n'hi ha unes puntuacions n'hi ha que de vegades tens que fer coses que te donen més puntuació i altres menys tens anar ahí barrejant un paper a que te donen l'ajuda mm. I jo crec que s'han fet moltíssimes millores en aquest temps. Mm. El, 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 el pàrquing que se va fer ahir al camions. Mm. El polígon, o sigui, l'accés a la 332, o sigui, que vam veure sí. l'altre dia, que també està molt bé, el carril el bici, s'han fet moltes millores, s'han venit tot també, l'accés a, la, a, a la carretera... O s'han sigui, fet moltes coses, a més coses que no es veuen, com, com la web d'informació de, de les empreses, com eh, la fibra òptica, totes aquestes coses són, millor, són, són plus que es dona a, als, als polígonos per supost. Sí, al final que es convertís en un pol d'atracció, claro, sí, sí, que ara sí. també es culminarà en aquesta arribada de la nova superestació mm. de Sant Jaume, que també es permetrà doncs, facilit donar facilitats a aquelles empreses que vulguin vindre també a la ciutat. No? Sí, clar, esperem, sí, això és el que volem, que vinguin inversions i que, i que aposten per la nostra ciutat. Per pues Vicenta Ferrer moltíssimes gràcies, només desitjar-li sort en el que queda de legislatura i ja veurem la pròxima legislatura, eh quin serà el seu futur. De moment tot iniciatives, campanyes per impulsar sí. comerç, hosteleria, indústria, tot en benefici de la de la ciutat i, de, i dels empresaris. Molt bé. Sí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Vicenta. Estarem pendents de totes aquelles iniciatives i si ja saben, el pròxim cap de setmana crec que ens toca fira de tatuatges. De tatuatges. Vale, moltes gràcies. Eh? Pues vale. Moltes gràcies a Vicenta Ferrer i molta sort i a tots vostès. Els espero, com sempre, el pròxim dilluns per la nit.